El jaciment de Rafalrubí, afectat per una de les polèmiques rotondes de doble nivell de la carretera i que el Consell vol esbocar, és un dels béns més preuats de la candidatura de la Menorca Talaiòtica. Ara la propietat estalona un projecte per fer-hi activitats ambientals i culturals, així com un itinerari i poder cobrar-ne entrada. La iniciativa inclou una zona d'aparcament de 1.000 metres quadrats, una caseta de fusta on es vendran els tiquets i dos banys químics. Pel que fa a la tramitació, en aquests moments és en mans de la Comissió Balear de Medi Ambient. Un cop comenci a funcionar, el de Rafalrubí serà el setè jaciment talaiòtic de Menorca on es cobra entrada. Des del Consell valoren positivament el projecte. Això és una bona notícia que estigui passant, no? És una bona notícia pel patrimoni, que tingui una cura més adequada, i és una bona notícia també perquè ajuda a diversificar l'economia de Menorca. Que hi hagi propietaris que s'embarquin en una aventura de posar un servei en el client, de realitzar activitats entorn al patrimoni, és 100% positiu. L'aparcament s'ubicarà a 215 metres de la carretera general. Precisament un dels nous arguments del Consell per esbocar el polèmic pont de Rafalrubí és el fet que ja s'han gastat 2.300.000 euros en la Menorca Talaiòtica i consideren que la rotonda de doble nivell en perjudicaria la candidatura.